La contaminació és un dels principals problemes als que s'enfronta la humanitat cara al futur. Des de la revolució industrial, el nivell de contaminants que l'acció humana aboca a l'atmosfera no ha fet sinó augmentar exponencialment, un fet que ha posat a la natura en un seriós risc de tornar-se en contra de l'espècie humana. L'acció humana en ple segle XXI ha fet que cap indret natural estigui lliure de la contaminació que es vessa a aire, aigua o terra. Elements tots indispensables per a la vida i que es troben en relatiu risc de deixar de ser vàlids per abastir als humans. Una nova prova d'aquesta realitat l'ha detectada un estudi dut a terme des del campus de Gandia de la Universitat Politècnica de València. L'equip ha establert fins a 5 punts de control en el tram que recorre el riu Serpis des del pantà de Beniarrés fins a la desembocadura en Gandia. En tots ells han detectat presència de mercuri, un metall pesat i molt perjudicial per a la salut i el medi ambient. A aquest element cal afegir la detecció de pesticides, altres dels elements que més perjudiquen la biodiversitat. La conclusió de l'origen d'aquesta contaminació al principal riu de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla es troba al pantà de Beniarrés. En les seues aigües, embassades des de finals de la dècada dels 60 del segle XX, es concentren les restes de més de 4 dècades d'aigües residuals abocades sense control al Serpis. Fins principis del segle XXI, pràcticament no hi havia depuradores que netejaren les aigües que eren vessades al riu, tant des de les poblacions del seu entorn com des de les nombroses indústries de la zona. Un fet que ha provocat que els sediments contaminants s'hagin acumulat al pantà durant anys i ara siguin a poc alliberats a la corrent del riu. L'estudi també estableix que els índexs de contaminació, tant per pesticides com per mercuri, no són preocupants per a la salut. No obstant, es recomana a les administracions que duen a terme un estudi sobre els fangs del pantà per acabar drenant-lo i eliminant dels elements contaminants.